Tenim un problema, no sabem quina malaltia té aquesta nena, ella potser s'està morint. Jo la història de la Mar ja la conec una mica. Nosaltres som defensors de que a vegades no cal anar a l'altra punta del món per conèixer o descobrir històries excepcionals, no? Tu quan vas omplir el formulari vas posar que la història de la Mar era impossible. Seria de l'impossible al possible, no? Semblava impossible, no? Sí, I va passar a ser possible, no? No ens donaven esperances amb la Mar. La Mar és un miracle, sí. La Mar és un miracle. És lo típic, surt, tot molt bé, un part totalment normal. Sí que és cert que quan només neix ja et diu el metge ui, aquesta placenta no té bona pinta. Però bueno, la nena ve, fan pell en pell, li fan lo típic, la prova del sucre i surt un pèl alterat. Doncs ens l'emportem unes hores i pugem a l'habitació. Mar no va arribar a venir amb nosaltres a l'habitació. A la setmana fan proves, diuen que creuen que és un problema del fetge. A la privada, doncs esto ho veuen complicat. Cap a Vall d'Hebron. Surt un metge, tenim un problema, no sabem quina malaltia té aquesta nena, potser s'està morint. Diu, sí, jo ja ho sé, però si no s'ha mort en una setmana, seguirem esperant que aquestes 2 hores no passi i trobem una solució.